Volem reivindicar el paper de les indústries culturals i especialment del sector editorial en el que és la nova economia per a la província de Castelló. De vegades pensem el per què la gent se'n va, per què l'èxode del talent i és perquè precisament decisions com situar el 21% en l'IVA cultural pues doncs són qüestions que destrossen qualsevol expectativa i esperança de futur per a molta gent en aquest territori. Jo crec que la cultura, el llibre en valencià i tots els fenòmens que jo crec que ens donen autènticament les senyes d'identitat que tenim, ahir és on hauríem de situar l'interès del futur govern de la Generalitat.